Sempre és frustrant jugar un partit de futbol en un camp on no hi ha la porteria. Perquè és difícil fer gols. La porteria està en un altre camp. Està en el camp de l'estat espanyol. I llavors nosaltres juguem aquest partit i el juguem amb entusiasme, fem pressing, intentem recuperar pilotes, ens la passem els uns als altres, sí? Fem joc de toc, tiki-taka, però no hi ha porteria. Si volem guanyar aquest partit, si tu, genèric, no tu personalment, vols guanyar aquest partit, hem de traslladar el partit en un camp on hi hagi la porteria. El que passa que ara la porteria està a l'estat espanyol. Hi ha un equip que juga en contra, tots tancats a darrere, un catenaccio terrorífic com no s'havia vist mai. I quan tu intentes passar amb el tiki-taka, garrotada. Clar, hi ha una opció que és el miracle. Hi ha una altra opció, agafar la porteria i traslladar-la a un altre camp de futbol. Això es diu independència. Agafes la porteria, la trasllades a un altre camp de futbol, en aquest camp de futbol hi ha un àrbit que no pita en contra teu i el tiki-taka et porta a la victòria.